Benvinguts a un nou programa de La Qüestió. Avui parlarem sobre el moviment social creat a partir de la indignació popular en entorn a la crisi i les decisions polítiques dutes a terme. Tenim amb nosaltres a Neus Munté, ella és diputada al Parlament per Convergència i Unió. Hola, encantada de que tornis a estar aquí, una altra vegada. També tenim en David Pérez, ell és membre de la Comissió Executiva del PSC a l'Hospitalet i conseller nacional. També exdiputat al Parlament. Tenim també amb nosaltres a Marcos Sánchez, ell és regidor del PP d'Esplugues i secretari general de Noves Generacions. Hola, Mercè. També està bé tenir gent jove. I tant. També tenim a l'Hortència Grau, ella és diputada al Parlament d'Iniciativa Verds. Hola, bon què dia. Tal? A l'Oriol Amorós, ell és vicesecretari general de Comunicació i Estratègia d'Esquerra. No? Sí. El Miguel Ángel Ibáñez també ens acompanya, ell és regidor de Ciutadans a l'Ajuntament de Gavà. Hola, què tal? Doncs a mi m'agradaria que cadascú comencés fent una mica de presentació sobre el que li semblen els indignats en particular a títol propi. I dins del moviment d'indignats hi ha moltes qüestions, no? Ni políticament és homogeni, ni des del punt de vista identitari és homogeni. Per tant, és un moviment que té coses positives en les quals jo podria compartir, per exemple, aquesta capacitat que ha tingut la nostra joventut al marge de partits polítics i al marge d'institucions d'autoorganitzar-se i de posar idees sobre la taula. De la pancarta aquesta, que els polítics no es troben de la crisi. Bueno, jo crec que sí. Jo crec que ha de ser, perquè tot és política. Perquè quan ens pugen la T10 és per una decisió política, quan ens pugen l'IVA és una decisió política. A veure, els indignats sí que hi ha una primera primavera àrab del jovent, però aquí a Espanya el moviment té unes característiques, vull dir, a Espanya i a Catalunya, especials, específiques, que a més són les que s'acaben exportant, ara per exemple amb el moviment d'Estats Units. Però la política què ens diuen sobretot? Hi ha algunes crítiques que sí que crec que no comparteixo, generalistes, fiquen-ho tot al mateix sac, sembla que és injust, és que estem a aquesta taula i d'altra gent no som així, no som ni millors ni pitjors persones que la resta dels humans. Senyor Ibáñez, el senyor Amorós ho deia una mica o ho començava a portar a terme, el moviment dels indignats ha buscat els mitjans de comunicació? Ha buscat estar en el punt de mira? Sí, el moviment dels indignats en si mateix ha estat, com deia Amorós, ha estat al centre. Ho hagi buscat o no, és el de menys. Jo crec que l'important és que realment ha estat al centre, ha aconseguit estar. Per què? Perquè els seus plantejaments formen part dels plantejaments de molta, molta massa social. Són plantejaments senzills, clars i directes. Ni agafen banderes ideològiques, defugen completament. Ells se'n van a unes necessitats i a uns drets que són bàsicament senzills però fonamentals i es dediquen amb això. Amb aquest tronc comú podem tindre la gran majoria de població. Llavors, lògicament, estan al mig. Ara, també la reflexió que es feia respecte a partits polítics, a politització, a que els polítics som tots un desastre. Quines sortides té realment aquest moviment per acabar aconseguint algun dels punts que ell planteja i que la lògica vol que es duguin a terme? Es té que organitzar. Es té que organitzar o bé a través d'un partit polític o bé a través d'un altre partit polític, però es té que organitzar d'una manera. I hi ha un fet que a mi em va cridar l'atenció quan estaven a Plaça Catalunya. Hi havia una emissora de televisió, va anar a fer un parell de preguntes amb una de les persones que estaven allà i va aparèixer una noia amb un paperet que posava relació premsa i va dir no, perdoni, aquest senyor no pot parlar, jo sóc qui porta les relacions en premsa. Això vol dir ni més ni menys que qualsevol moviment, surti d'on surti, necessita una organització per poder convocar, per poder arribar a la gent, per poder dir el que realment volen dir ells i no una minoria dels que formen part. Això què és? Associació, partit polític, plataforma, li podem posar el nom que vulguem, però és una organització de caire social i de caire polític. Llavors, quan ells això ho tinguin organitzat, passaran a formar part dels polítics dolents, que no serveixen per res, que no... És a dir, el que es deia abans, no es pot criminalitzar un col·lectiu, sigui quin sigui. I jo crec que el gran repte que té aquest moviment és canalitzar de manera, diguem, pacífica, ja que s'ha sortit també una mica el terme, de manera pacífica i raonable, com canviar el sistema participant dintre d'aquest sistema.
quan tenim números rodons i dits ràpids, un 50% d'abstenció, una manera molt fàcil d'influir en política, amb algo existent o amb algo, amb una cosa nova. Però hi ha un 50% que no està. Això que introdueix... Hi ha que utilitzar les eines que hi ha per intentar millorar el sistema, que en definitiva és el que una mica tots volem des de diferents punts de vista. Això que introdueix el senyor Ibáñez és una cosa que també s'ha plantejat, és si el moviment d'indignats havien de crear un partit polític o si realment aquesta no era la seva feina. Ells no són polítics, ells diuen les seves queixes, ells fan una sèrie de propostes. Tots els que fem política. Tots són polítics i per tant... En una democràcia, sí. En una república encara més, però en una democràcia, sí. Llavors, a mi m'agradaria que parléssim de dos fets concrets, són dos fets remarcables, un va ser els incidents que van passar al Parlament, que els introduïm abans, alguns de vostès són parlamentaris, per tant, són diputats al Parlament, per tant, ens en poden explicar una mica més, si es van sentir agredits o no, i si els va semblar correcta l'actuació, la miro a vostè, l'actuació de la policia, dels Mossos d'Esquadra. Bé, jo personalment no em vaig sentir agredida, perquè jo vaig poder accedir pel meu propi peu al Parlament, era d'hora, hi havia gent, ens van increpar, vaja, em van increpar, insultats, etcètera, però això tampoc, malauradament, ja ens passa, no?, alguna vegada, malauradament. Però fins i tot vaig tenir, va ser possible un mínim diàleg amb alguna de les persones que em van increpar, no impedir el pas al Parlament, però sí que és veritat que després, i tothom ho va poder veure, doncs sí que va haver diputats del conjunt de forces presents al Parlament que van patir ja no només insults, sinó agressions i gestos i dificultats serioses per poder accedir. I des del moment en què va haver persones en què va haver un moment que realment perillava la seva integritat física, i això sí que ho vaig viure en primera persona. Però si és per donar-li a un senyor una carta... Senyor Amorós, és que li juro que en farem una segona part. Jo diria que hi ha altres mètodes una mica més proporcionats que entrar a la ciutat de la justícia i repartir cops de porra a tort i a dret. Senyor Ibáñez. Jo diria que en determinats moments s'utilitzen els fets que es produeixen al voltant de tot aquest moviment del 15M per acabar des d'un partit atacant a un altre partit. I això és el que estic absolutament convençut que indignaria a tots els indignats. Jo crec que... I a la societat en general. I a la societat en general, sí. Però jo crec que realment es cau moltes vegades amb el mateix. Es tracta d'un moviment que intenta una cosa nova, una cosa diferent, que realment vol deixar-se de moltes tonteries i anar als problemes importants, i per part dels partits polítics el carrer moltes vegades, o la sensació que pot tindre és que se l'utilitza, com es diu, arma arrojadiza. Llavors, l'únic que pot acabar passant és que aquest moviment, en lloc de que es canalitzi fragmentat, possiblement a través dels partits actuals, acabi fent-ne un de nou, perquè no els hi fa cas ningú. A nosaltres, en diferent àmbit, ens va passar, vam néixer com a associació, ens vam dirigir a tots els partits polítics demanant una sèrie de canvis, no ens va fer cas ni Déu. Què vam fer al final? Entrar al sistema, fer un partit. Bueno, sí, de veritat és que m'estan donant molta temàtica per omplir molts debats. Igualment, jo des d'aquí els demano, si us plau, que la setmana que ve m'acompanyin vostès mateixos, si volen, per seguir amb aquest debat. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos i moltíssimes gràcies a vostès també. Ens veiem la setmana que ve.